La patronal de la petita i mitjana empresa també veu símptomes de millora econòmica al Vallès Oriental, si més no, de frenada de les tendències negatives. I és que a banda de les millores a la borsa i a la prima de risc, l'economia real sembla que també s'estabilitza. Després de perdre 1.500 petites i mitjanes empreses durant els anys 2011 i 2012, ara la caiguda s'ha frenat. Actualment, a finals d'aquest any 2013, tenim censades al voltant de 12.200 pimes, entre SLs i SAs, i aquest cens és molt igual al que teníem a finals de l'any anterior. Per tant, enguany es confirma que s'ha frenat la pèrdua d'empresa d'aquests darrers 2 anys, es manté l'estabilitat productiva al territori i això ens fa ser optimistes de poder anar recuperant teixit productiu a partir d'aquest any 2014. Una altra dada, encara que menor, també va en la línia optimista. D'una enquesta feta a 150 empreses vallesanes, el 25% assegura haver incrementat la facturació en un 20%, sobretot gràcies a les exportacions. Pimec, però, demana a les administracions que fomentin la reactivació del consum intern, un pas essencial per tornar al creixement. La nostra economia depèn en un 70% de la demanda interna. Llavors, no ens refiem de que el turisme i que la macroeconomia i les exportacions i això ens poden donar solucions soles perquè el cor dels nostres negocis en general estan pendents de la demanda interna. Pimec també demana que els bancs posin més facilitats per accedir als crèdits i sobre l'atur admeten que costarà molt que les empreses puguin absorbir l'elevada taxa existent.